Que no, tio, que no, que al bloc no ho vote jo. Votar al bloc? Això són uns nacionalistes. És un partit de mestres i funcionaris. És que només volen que col·locar-se i enxufar els seus. Al bloc, ni loco. Ixos del bloc són uns rojos radicals, ixos només portaran que problemes. A mi m'han dit que tenen un pacte amb els del PP. A los del bloc solo les interesa la lengua i la banderita. Tots prometen molt i després es fa molt poc. Han estat 4 anys sense fer res i ara volen que els votem? Sí, home. Votar al bloc, tirar el vot. Mai no apleguen a res. Els del bloc són antivalencians. I no els agraden les falles. I són tois del Barça. Les autonomies que tenen millor benestar són aquelles que compten amb partits nacionalistes forts. Yo les he oído hablar de trabajo y de servicios sociales y de una administración más eficiente. Però si tots viuen de la seva faena. Rojos radicals? Pacte amb el PP? Clar, si no els voten, com van a plegar a res? Només amb un partit valencià fort, els valencians serem respectats. No han parat de fer reunions pels barris, excursions, xerrades amb centenars de persones i damunt es mantenen informats pel Facebook. Som un partit valencià de veritat. Nosaltres no hem d'anar a Madrid a que ens diguen el que hem de fer. El bloc pensa en el benestar de tots els veïns de Carcaixent. Són gent entrellat i fan propostes raonades. L'única oposició al PP i Lola Botella l'han fet el bloc i Paco Saló. Són treballadors de tota classe. Són com jo. Vaig contactar en Paco i la veritat és que em pareix una persona prou vàlida. Doncs mira, jo vaig a donar el pas. Jo vaig a votar-los. Som com tu. Valencians, de la terra. Tenen bones propostes per a Carcaixent. Segur que al poble li va millor amb ells. Yo también soy valenciano y tenemos 2 lenguas. Voy a dar el paso y votarles. Són gent molt preparada. Poden traure Carcaixent d'este empastre. Jo confio en ells. Han fet una gran feina com a oposició i estan preparats per a governar. Ara toca bloc. Tenen vocació de servir a la ciutadania. Jo també vaig a votar-los. Vull que els interessos dels valencians siguin respectats. Per això vaig a votar Bloc i Compromís. És temps de passar als fets. Ara toca bloc. Ara toca compromís. Tenim un compromís amb Carcaixent. Ara toca bloc.